Criatura, un estimable metge, un cirurgià famós, famós arreu del món, especialista en medicina, en cirurgia, que en diuen plàstica, però que és un home que s'ha especialitzat sobretot en això que en diuen la reassignació de sexes, o, dit més vulgarment, canvis de sexe. És un home molt mediàtic, és un home que ha sortit a la tele, enguany, ara, aquests dies, aquestes setmanes, és protagonista d'un programa de televisió. De qui estic parlant? Iván Mañero. Aquest. La transexualidad se empieza a ver en las primeras etapas de la vida. Evidentemente no hay que operarlos, hay que seguirlos, hay que ver si eso va realmente a una transexualidad o no. Pero por lo tanto, algo está pasando. No tengo que ir a un juez cuando un chico de 15 años tiene un accidente de moto y tengo que amputarle todos sus genitales porque los tiene rotos, por decirlo así, ¿no? Eso no. ¿Por qué la transexualidad sí? Sense tu, tampoc tindríem aquesta entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. Amigues, amics, aquí tornem. Gràcies pels aplaudiments que són pel doctor Mañero. Doctor Ben Mañero, bona nit. Bona nit. Li agraeixo molt que hagi vingut aquí. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Que estigui aquí amb nosaltres, una criatura, un cirurgià de la seva fama, del seu reconeixement, i sobretot per ser també tan mediàtic. Vostè ha sortit a molts programes de televisió. Sí, jo penso que a vegades quan creen una mica el personatge, els metges en general, que ens passem tota la carrera i tota la vida amagats, som rates de biblioteca, no? Si vols arribar a estar en una posició com a metge, estudiar molt i tal, tenim un problema, i és que ens deshabituem del que et diria que són hàbits socials, de trucos socials. Llavors comencem a ser persones retregudes, que amb el pacient a vegades ni el mires als ulls, i de repent jo no sóc així, jo sóc molt obert, i sóc molt carinyós, i sóc molt de pell, i sóc molt... Llavors han trobat algú que s'expressa i que potser ha sigut això, no ho sé, perquè no ha sigut mai res buscat, eh? Us havia presentat el doctor Iván Mañero, pels pocs que no el conegueu, com un cirurgià de cirurgia reparadora, cirurgia plàstica, i també s'ha especialitzat en el tema del reassignament de sexes, que es diu tècnicament, encara que nosaltres, la gent ignorant, ho coneixem per canvi de sexe. Sí. No? Canvi de sexe. Això li ha donat un... Bé, jo tinc el seu currículum aquí, és impressionant, des de la Medical School, la Universitat de Chicago, des del Surgery Center Plàstic de Chicago, al cèlebre centre de Houston, d'Estats Units, també, no? A Birmingham. Inclús vostè ha estat a Sao Paulo. També. Allà van a veure, va conèixer el doctor Pitanguy? Sí, amb ell concretament, i amb bueno, el seu fill també, que estarà portant tota la part... Per exemple, tenim aquí un icono, el doctor Pitanguy dedica part de la seva vida, ara ja no, perquè està retirat, però dedica part de la seva vida a la cirurgia estètica privada de gent que ve de tot el món, i té una part de l'hospital que és gratuïta, que opera també de forma gratuïta a gent amb problemes. S'ho pot permetre. Clar, aquí està. S'ho pot permetre. Sí, Pitanguy ha sigut una criatura d'una fama universal. Sí. En el món de la cirurgia plàstica. Però se'ls desconeix la faceta més humanitària. Bé, anem a facetes humanitàries, doncs. El doctor Iván Mañero, en aquests moments, em penso que són els diumenges, li passen a la Sexta un programa, o sigui, el podeu veure cada diumenge, que se'n diu Cuerpo Médico. Sí. És un programa que parla d'alguns metges, no? El dia de l'estrena d'aquest programa
van fer una mica de retrat de un o dos metges que participarien habitualment en aquest programa, no? La manera de muntar el programa i de fer la presentació d'aquests dos metges, que ara veureu, seguint l'estil clàssic del Plutarco, de les vides paral·leles, va ser un muntatge realment sorprenent. Mireu, Cuerpo Médico, La Sexta, presentació del doctor Iván Mañero i presentació d'un altre metge. Endavant. Para mí, la belleza realmente es el objetivo que yo tengo y es lo más importante en mi vida. Mi mujer es cirujana y trabajamos juntos y pasamos pues, esas 24 horas del día juntos. Soy de los que valoran la vida minuto a minuto porque lo vivo minuto a minuto. Lo que busco son experiencias, sensaciones. ¿Salimos o qué? ¿Sí? Bueno, tú mandas. Si tengo que ser por algo recordado, es por un trabajo bien hecho. La gente de aquí es diferente. Funciona como un órgano del cuerpo. Todas funcionan a la vez y todas hacen que ese órgano funcione bien. Estoy casado con Lola y tengo dos hijas, que son Paula y Lolita. Aquí ya nada más que quedan dos dones. El cura, el man y el médico. Venga, hombre. Nube. Profesión, una profesión de intimidades. ¿Cómo está la mujer? Está peorcita, está aquí. Yo no soy ni médico rural ya, soy médico de Cañada Rosal. ¿Cómo le queda el cos veient aquesta presentació del programa Cuerpo Médico? Sincerament, malament. Perquè aquí s'està buscant el que en televisió tothom sap, el ganxo, no? És a dir, volen el ganxo, volen una mica l'espectador, diu, què està passant aquí, no? Quan em presenten aquest programa, què se'm diu a mi? Què se'm ven? Inclús jo he arribat a poder extrapolar-ho a la professió vostra de periodista. Ens imaginem el mateix programa que es diu Cuerpo Periodista, on s'agafa a un periodista de guerra, amb un periodista de la National Geographic al Pol Nord, amb un periodista de Salsa Rosa, a un resident de periodista que comença amb la carxofa a les cases tirat allà amb el fred, i amb un periodista de l'Olmo, i podríem fer un reality molt semblant, no? I diríem, hòstia, és la mateixa professió, però, hòstia, un s'està allà jugant la vida, diversos han mort a la guerra, l'altre està allà amb un senyor... És que vostè només surt amb el iate, amb el Ferrari... Clar, exacte. El tractament del color... inclús... El canvien. El que vostè és un color blau, tipus niptac. Exacte. Llavors, per exemple... En canvi, el Don Ángel, el metge rural, càlid, marró... Sí, això és veritat. També és cert que aquestes gravacions es van fer paral·leles per equips diferents. Ningú sabia què s'estava gravant de les altres parts. I també el truco de la tele està... en agafar un tros d'un gran tros, perquè després, més endavant, al següent programa, es veu perfectament que el cotxe no és meu, és un regal de l'equip mèdic que em fan, de lloguer, perquè jo els convido a tot el meu equip, tots els meus treballadors, els porto cada any a fer un brainstorm, com esteu, què voleu, i això anem a un circuit. Aquest any hem anat, l'any passat van a un altre lloc i un dia els porto un spa. Llavors, clar, ells això no ho diuen, com el del barco, que no és meu barco, és d'un amic que vam sortir, que després no ha sortit. Això no interessa més el fet de tot l'altre, no? Per quin motiu va acceptar vostè la proposta de Cuerpo Médico? Claríssimament. Em vaig sentar davant, recordaré perfectament, va ser a Madrid, perquè jo també opero a Madrid, em van venir a veure el director, i de la productora i de la Sexta, escolti'm, volem fer això. I jo els va dir, mireu, jo la meva vida privada, en general, jo he fet altres programes, però la meva vida privada, com que no li interessa a ningú. Però que sí que no, i li vaig dir, mira, això és Nadal, jo m'haig d'anar a operar a Àfrica, perquè jo dedico part de la meva vida a anar a Àfrica, i m'haig d'anar d'aquí a 3 setmanes. Home, és que això és molt car per la productora desplaçar, aquest és el meu tracte, us veniu a Àfrica i jo faig el programa. És que allò d'Àfrica no interessarà a la gent, és que allò d'Àfrica no... I finalment, jo vaig dir, a més, vaig dir, tots els meus honoraris, tots, el 100%, que sigui... per pagar els vostres viatges d'Àfrica. Jo no vaig rebre un duro. De fet, després a Àfrica ells van donar personalment cada treballador de la productora, de la seva butxaca, va deixar diners allà a l'orfenat. Per tant, aquesta va ser la meva
la meva petició. O sigui, vostè va finançar la Sexta amb els seus honoraris? Lo normal hauria sigut que hagués financiat pues, els pobrets de l'Àfrica. D'alguna forma estava financiant, entre cometes, estava financiant la possibilitat que el món, o en Espanya, on sigui, tingués accés a veure coses més enllà de los amores i los amoríos i tot allò. És a dir, no val amagar el cap de lo que està passant al món. Això no és just. I llavors només sabem el que passa al món perquè veiem a través de la tele, que és la finestra al món, i veiem el que ens volen ensenyar. Bé, aquesta és una de les grans eines d'aquest programa, Telemonegal, que sempre diem precisament la importància de la mirada, de que la càmera ens ensenyi. Deia Àfrica, efectivament. Després d'aquesta entrada, d'aquest coneixement del doctor Ben Mañero, una persona que va amb Ferrari, que va amb iate, que tal, enfrontat amb un metge que va amb bicicleta, que està en el poble, aquest perversa manera de presentar amb un professional, perquè, és clar, el senyor Ivan Mañero, jo no és que el conegui gaire, però tot el dia a dintre del Ferrari i a dintre del vaixell no hi està, perquè si no, no podria treballar. No? Exacte. Llavors ve la part que ell exigeix. I, efectivament, al cap de 2 o 3 setmanes vam veure la vessant de Cuerpo Médico Ivan Mañero a Guinea Bissau. I, concretament, el cas d'una nena que es diu Mariamma. Endavant. Parece ser que ha llegado otra chica quemada. Dijo Félix hace 3 días. Ha quemado para ese medio cuerpo. ¿De qué fica la menina? Ah, está aquí. Uy. Venga. Si vienes como médico, mentalidad primer mundo, aquí no funcionas. Entonces hay que cambiar el chip. Aquí venimos a ayudar en lo que podamos y en la base en la que podamos. Y a veces ayuda más un caramelo en un niño que morfina para el dolor. Joder, y se queja, no dice ni pío. Hola, guapa. Mariamma me conmocionó. Es decir, es como cuando el niño sabe que llorar no vale para nada, que no va a conseguir nada, que no va a hacer que le duela menos. Bueno, lo importante es que no se infecte. No. ¿Puedes gestionar con la familia si la podemos llevar al hospital? Porque si se infecta... Imaginaros, por un momento, Mariamma acabada de quemar sin un paracetamol, sin una aspirina, sin nada. Una infección tonta que pueda acabar con Mariamma es una locura. Es una locura. ¡Hello! Aquesta nena ens va impressionar. Mariamma. Mariamma. S'ha salvat? Sí. Sí. S'ha salvat i torna a estar amb els... Una nena que li van tirar un cubell d'aigua bullint, la seva mare, sense donar-se en compte, al sortir de la cabana, tira i hi havia la nena. És una finestra, que són aquestes com cabanes de fusta, alta, i la nena passava per baix. Llavors la mare acabava de fer l'aigua i la va llançar per la finestra. La mare també, perquè uns pebrots. Però bueno, sota estava la nena i la va abraçar directament. Quan vostè la comença a curar, no sé si era aigua oxigenada o no sé què... Era suero fisiològic. Vostè s'estranya i diu aquesta nena hauria d'estar cridant. Clar, clar. Perquè allò és llaga viva. Jo no entenc res. De fet, li vaig donar un caramelo, en realitat, no perquè no li fes mal, perquè, com les pel·lícules, no? Que donen alguna cosa perquè puguis mastegar del dolor. Jo li dic, almenys que mastegui alguna cosa dolç. Però, clar, no diu res. Li surt una llagrimeta, una al final... Hauria d'estar cridant, queixant-se i no diu ni piu. Sí, són les coses... És el que Àfrica realment t'enganxa, no? Vostè, efectivament, aconsegueix que la Sexta vagi a Àfrica i el gravi. I ha dit una cosa interessant abans, que hi podríem perdre encara que fossin només un minut i mig. Diu, la Sexta que li van contestar al principi, no, és que és